Jorge Payà, bon dia. Què tal? Molt bon dia. Ets doctor en dret i exprofessor associat d'Història del Dret a la Universitat d'Alacant, funcionari de carrera actualment en l'àrea d'Educació de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana i un apassionat de la teva terra, Alacant, i la seva horta, així com prolífic articulista sobre la seva terra, Alicante Plaza, per exemple, i jo afegiria també que excel·lent tuitaire que recomano a tothom que et segueixi al Twitter perquè val la pena. Um, Comencem, si et sembla bé, parlant de la teva terra. A Twitter ens regales amb passejades i racons de l'Horta d'Alacant i tota la província que fan goig i donen una imatge molt diferent a la que tenim aquí dalt. Creus que tenim una visió distorsionada de la província d'Alacant des d'altres punts del món catalanoparlant, sobretot a Catalunya? Bé, si pensem o penseu en Alacant com una terra en la que pràcticament tot és turisme, sol i platja, pues, tindria que dir que sí, que és una visió tal volta un poc distorsionada, no? Efectivament, així, el turisme de sol i platja és una realitat i està ahí. Bé, i és molt important per a l'economia i tot això, però Alacant és molt més que això. És dir, Alacant té costa, però Alacant, per exemple, té un interior molt diferent a la costa i amb una varietat de paisatges espectaculars. És dir, la zona interior de les Marines, el Comtat, l'Alcoià, és una zona muntanyosa molt interessant, molt rural també. És dir, és un món totalment diferent al que trobem a la costa. De Benidorm a la Vall de Seta, en línia recta, no sé els quilòmetres que n'hi haurà, però molt pocs. Per carretera un poquet més, perquè té revoltes i tal, i res té a veure el paisatge de la Vall de Seta, per exemple, no? Per dir, en el de Benidorm. Són dos mons totalment diferents. El que passa és que tal volta tota aquesta línia de costa, tot este fenomen de turisme de masses i de més, eclipsa molt l'interior de la província o altres parts de la província. Per exemple, si ens anem cap al sud, Oriola, jo no sé fins a quin punt és conegut el gran patrimoni artístic que té la ciutat d'Oriola. És la ciutat amb més Vics declarats així a la província i té un passat històric molt interessant del que queden encara molts monuments molt interessants. És una ciutat monumental. No sé fins a quin punt tot això és conegut. És dir, però Alacant, quan dic Alacant, referisc a la província d'Alacant, és molt més que la platja, però molt més. Molt bé, doncs convidem a la gent a descobrir-la. Escolta'm, quan pensem en Alacant des d'altres punts i pensem poc, em temo i lamento, veiem potser equivocadament doncs, un govern i una sociologia antipàtica, val? Cap a la nostra, almenys cap a la meva sensibilitat. Per exemple, pensem que ja ningú hi parla català. No obstant, hi ha una bona colla de tuitaires, per exemple, el Xavi Mas, m'estic pensant, no? O altres, um, doncs que ens mostren una realitat diferent, no? Que hi ha tot un món que desconeixíem. Quina és l'evolució lingüística de l'Alacant? Però no només lingüística, sinó també sociològica, no? Al ser una de les províncies amb renda més baixa, per exemple, i més volcada al turisme. Digue'm sociològicament com és aquesta província. Bueno, això és un poc complicat contestar per a mi perquè no sóc sociòleg, no? Però crec que entenc el que vols dir, no? Respecte del valencià, no? Anem a veure. La província és molt diferent. És dir, n'hi ha zones que són castellanoparlants, algunes des de sempre, com pugui ser la zona de Villena, Saix, Salines i de més, són municipis que sempre s'ha parlat castellà perquè antes pertanyien a la corona de Castella i de més. Hi ha altres zones, com Oriola, en les que sí que es parlava valencià, però després de la nova planta pues tot això canvia i ve molta gent, en fi, el cardenal Belluga porta gent de Múrcia i a partir d'ahir és un procés de substitució de la llengua total. I bé, però a banda d'eixes zones, o després la illa lingüística, Aspe, Montfort del Cid i de més,
Elda, que també es parla castellà. A banda d'això, d'aquestes zones, a la província d'Alacant hi ha molts pobles als que es parla valencià. És més, hi ha pobles als que sols es parla valencià. Això no vol dir que la gent no sàpiga parlar castellà i no utilitzi el castellà, però la comarca del Comtat, per exemple, la llengua habitual de tots els pobles és el valencià. I això és així, no? Ara, què ha passat en el valencià? És de veres que, per exemple, el que jo considero el meu poble, Sant Joan, pues sí que ha hagut un canvi. Des de que jo anava, per exemple, a la EGB fins ara, pues jo sí que noto que la llengua ha retrocedit. Ha retrocedit moltíssim, perquè jo penso, quan jo anava al grup escolar, penso en els que eren els meus companys i companyes de classe i recorde que molts parlaven valencià. Parlaven valencià entre nosaltres. A classe es parlava en castellà, el mestre anava a la classe en castellà, però fora d'allí parlaven en valencià i avui en dia continuem parlant-nos en valencià. Això avui en dia ja no és igual. La llengua ha retrocedit molt. Molta gent avui en dia ja no fa servir el valencià. Per què? Pues no ho sé, però sí que ha hagut ahir una interrupció. Ara, al mateix temps, i és el que tu estaves dient de Twitter, hem de dir que hi ha molta gent que sí que té ganes d'expressar-se en valencià i té ganes de que el valencià siga una llengua que estiga present en molts llocs, com puga ser, per exemple, la xarxa social Twitter. I ahí sí que podem trobar molts punts des de molts punts de la província, com tenim tuitaires que tuitegen en valencià, s'expressen en valencià, parlen del nostre territori, de la gastronomia. Estic pensant en Vicent Mengual, en Desficacis, del paisatge, les excursions, l'amic Basseta d'Ibi. Moltíssima gent que s'expressa en valencià i això està ahí, és una realitat. I per exemple, jo que sóc una persona que m'he format a l'escola en castellà, i el valencià correcte, pues no, en fi, vaig tindre una assignatura de valencià, però per a mi tuitejar en valencià suposa moltes voltes estar en el traductor, en tindre un recolzament. No m'importa fer-ho, perquè pense que hem de tindre aquest compromís en la llengua. I crec que som moltes persones, si no moltes, prou persones que tenim aquest compromís. Ara, evidentment, hi ha una altra realitat que està ahí i que hi ha gent que no té aquest compromís, inclús que, bueno, pues que directament no estimen la llengua, no? I això està ahí, és una realitat que està ahí. Les dues coses. És a dir, no podem pensar en un Alacant totalment castellà, això no és cert, però hem de ser conscients també de les... Hi ha que continuar treballant i crec que és una sort que, per exemple, a una xarxa social com Twitter siguem un bon nombre de persones que tenim aquesta sensibilitat i aquest compromís de tuitejar en valencià, parlar en valencià i defendre la nostra llengua. Sí, s'ha tallat un segon. Em sents, Jorge? Perfectament. Vale. El que anava parlant, en tema de llengua, la següent pregunta és si ha minvat perquè nosaltres tenim el que sentim d'allò són anècdotes d'una oposició al carrer molt dura en certes èpoques de la història. Pot ser que la pressió d'odi vers la llengua hagi minvat una mica, almenys, a Alacant capital? No sabria què dir-te. No sabria què dir-te. La veritat és que... A veure, hi ha contrastes que són curiosos, no? És dir, com és possible, em pregunto jo, que no sóc expert en la matèria, però, bueno, em faig les preguntes, no? Que en èpoques on, evidentment, la llengua estava perseguida o reprimida i no estava permès utilitzar-la a nivell oficial i de més, com és possible que, en canvi, el poble mantinguera el valencià i parlara en valencià? I això crec que va ser Enric Valor, crec que va ser el que va dir, no? Que era com un miracle, no? No me'n recordo si va ser Enric Valor, el fet de que la llengua no es perguera i tal. I això és una realitat. I moltíssima gent, bueno, no es podia utilitzar a nivell oficial, però la llengua de la gent
era el valencià i la gent s'expressava en valencià. Això va canviar. En un moment donat va canviar. Què passa avui en dia? Avui en dia, afortunadament, no solament és que el valencià, això faltava, no estiga perseguit, sinó que, a més, pues, és una llengua que utilitza l'administració, que s'utilitza a nivell oficial i de més. Però, quin és el resultat d'això? Pues no ho sé, jo tinc els meus dubtes. Jo sí que escolto gent que desprecia el valencià. I a mi em dol això. O, per exemple, gent que per el fet de que té que preparar-se unes oposicions i té que preparar sap que el valencià puntua o és necessari, desprecia el valencià per aquestes coses. I aquesta realitat està ahí. I pense que convé pensar com podem canviar aquesta realitat i que aquestes persones que avui en dia no estimen el valencià o inclús parlen mal d'ell, descobrisquen lo bonico que és com a llengua i lo bonico que és per a una persona aprendre una altra llengua, la llengua del teu territori, del territori en el que tu vius, del territori en el que treballes o vols treballar i de més, no? Entonces, són estos contrastos que estan ahí. Jo no vull ser pessimista, però tampoc vull fer un discurs optimista, perquè veig la realitat i jo sí que considero que el valencià està en perill en esta terra. I hi ha que treballar, hi ha que fer amics, hi ha que fer amics. El valencià no pot ser percebut per la gent com algo a despreciar o a odiar, perquè no, tot el contrari. Algo estem fent mal si la gent sols veu això en la llengua i no veu la riquea de la llengua, no? I les coses tan boniques que es poden descobrir quan uno parla la llengua del seu territori, no? I pense que aquesta perspectiva no la podem perdre. Que hi ha molta gent que afortunadament estima el valencià i està per la defensa del valencià, magnífic, però hi ha altra gent que no. I aquesta és la gent en la que hem de treballar pensant en aquesta gent per a aconseguir que descobrisquen tot lo bonico que hi ha al voltant de la llengua. Molt bé, passem a l'altre cantó. Mm, hi ha consciència del turisme, del, de com el turisme acaba depredant una terra i acaba fent una mica de pa per avui i gana per demà hi ha aquesta consciència o no? Altra cosa és que la gent en depengui i no puguis canviar el model, no? Però hi ha aquesta consciència en la població? Pues no sabria què dir-te. A veure, clar, jo puc dir-te que sí que hi ha consciència si pense en les persones en les que habitualment jo parle d'estos temes, que evidentment compartim tots aquesta sensibilitat per el territori, aquesta preocupació per veure com s'ha degradat, com s'ha depredat el nostre territori en un urbanisme salvatge que ha destrossat tot, inclús les muntanyes que estan pròximes a la costa. Clar, si pensen en aquesta gent, doncs dic, sí que hi ha una sensibilitat i sí que som conscients. Però hi ha més gent, hi ha molta gent. I jo no sé fins a quin punt això la gent ho percebeix. Per exemple, moltíssima gent així a Sant Joan, com ha vist aquestes coses? Bueno, tinc un terreny al que li treia pocs diners i resulta que venen unes persones i me'l compren i em donen un muntó de diners, pues, magnífic. Venc el terreny i m'oblide que això ha sigut la terra dels meus pares, m'oblide de tot aquest vincul que tenia a mi aquest terreny on havien plantades oliveres, garrofers, ametlers, on estaven allí el braçal o la fillola de la que regava son pare, s'abuelo. S'obliden de tot això perquè un senyor posa un muntó de diners damunt la taula, no? I entenc que aquestes persones pues, tenen fills i diuen, bueno, pues estos diners me venen bé, i això és lògic i és legítim, no? Entonces, tota aquesta gent que ha vist en l'urbanisme una manera de fer diners, gent que per altra banda no tenia ninguna intenció de fer aquests diners, però els han oferit per uns terrenys que eren d'ells, entenc que potser tenen una visió positiva de tot això. Ara, sí que pense que és important, i jo ahir mateixa he fet una evolució en la valoració del fenomen del turisme. Pense que és important el que estan fent, per exemple, a través de la xarxa Twitter, molts comptes de mostrar la evolució o involució del territori. Com teníem un territori, per exemple, estic pensant, fotografies al voltant del penyó d'Ifac, en Calp, o la platja de l'Arenal de Xàbia. Com era aquest territori abans
de que apareguera el fenomen urbanístic i el fenomen turístic i com és ara. I de vegades no és menester només que posar dos fotografies. No fa falta ningú comentari. Cada un que ho veja i que mire a veure quin territori prefereix. I no parla ja del fet del cas de Benidorm, no? Que és el més conegut. He dit Calp i Xàbia per dir altres... O la platja de Sant Joan. És dir, què ha passat? Que pràcticament no tenim cap metro de costa, tenim algun, però pocs, que no estiguen edificats. No? Ara mateix, al voltant del Cap de Santa Pola, que és una zona preciosa, és que continua la cosa. És dir, és una espècie de apinyament de cases que ja no en caben més i continuen construint. I això està ocorrent avui en dia, a la zona del Cap de Santa Pola, no? A la part que mira cap a Alacant. Aleshores, és com tot, és dir, sí, hi ha una major sensibilitat per aquest tema, sí. Se'n parla en foros, en conferències, en l'àmbit cultural, es parla d'això. Es parla inclús, a lo millor, desajunant un dia. Es parla a les xarxes socials. I això és bo. Vol dir que ja hi ha una sensibilitat, una preocupació, una consciència de que alguna no s'ha fet bé en el territori. No? Però la cosa continua. I això és lo preocupant, no? Una de les coses que veig que interessa és la gestió de l'aigua, vale? I la destrucció de les sèquies i regadius tradicionals. Com està el tema i quina similitud, diferència hi ha, per exemple, entre Alacant i el sistema a València Capital? Ja coneixem, per exemple, coneixem el Tribunal de les Aigües de València Capital, però em sembla que hi ha alguna cosa similar a Alacant. Aquest patrimoni està protegit o s'està destruint? És una pregunta molt àmplia. A lo millor el dic que me la tornes a fer, vaig contestant-te per parts. Per exemple, respecte a la referència que has fet al Tribunal de les Aigües, així a la província tenim a la part sud el Juzgado Privativo de Aguas d'Orihuela. Este juzgat ja està considerat també com un tribunal constitucionari dels que empara la Constitució, juntament amb el Consejo d'Hombres Buenos de Múrcia i el Tribunal de les Aigües de València, que és el més conegut. Per tant, ahir sí que s'ha aconseguit un reconeixement al més alt nivell, no? Del que és esta justícia vinculada a les comunitats de reg, no? De com, per a dirimir els conflictes que es donaven, van idear tot aquest sistema de justícia, que ja dic, el més conegut és i el més vistós, el Tribunal de les Aigües de València, però que a pràcticament totes les comunitats han existit estos tribunals i que en concret el Juzgado Privativo de Aguas d'Oriola ha aconseguit aquest reconeixement i hi ha més juzgats d'aigües al voltant, és a dir, en el que és l'Horta d'Oriola. La Vega Baja hi ha més juzgats, no solament este. En el cas de l'Horta d'Alacant, i comparant en el cas de València, o en el cas inclús d'Oriola, hem de tindre clar una cosa. València i Oriola són dos hortes vives, dos hortes en explotació, dos hortes que per les seues sèquies circula aigua, en els seus camps es planten un to coses, s'arrepleguen collites i allò està en funcionament. Tenen pressió urbanística i tal, però això és una horta viva. El cas de l'Horta d'Alacant no és una horta viva. El cas de l'Horta d'Alacant és una horta que està en el record. És a dir, jo tinc molt clar que el que estudia i el que divulga de l'Horta d'Alacant, bueno, pues és una qüestió per gust, perquè m'agrada, vull que la gent ho conega, però tinc clar que l'horta no va a tornar. Això vol dir que en l'horta o en el terreny, en el territori que era l'Horta d'Alacant no rega avui en dia? Sí que rega, però no, l'Horta d'Alacant no és algo que estiga explotat agràriament i doni de menjar a molta gent, no. N'hi ha el que es denomina així el roalet. La gent té un roalet de terra i ahí planta faves, planta tomateres, planta coses per a consum propi, pràcticament. L'horta no existeix. Clar, això ens fa que la mirada sobre les hortes siga molt diferent, perquè València té una horta que està a ple rendiment, Alacant no. L'horta d'Alacant és algo que ja no existeix. És algo que va existir. Ara, què es podria fer i no s'està fent? Per exemple, que el desenvolupament urbanístic que està donant-se avui en dia sobre el terreny que era l'Horta d'Alacant es fera intentant respectar algunes de les vies de comunicació, camins, i els principals braçals per als que regava l'horta. De manera que tinguérem
desenvolupament urbanístic que respectara i d'alguna manera permetera conèixer com era o com eren alguns elements de l'Horta d'Alacant. I a què em referisc en concret? Pues si tenim una zona per la que passa, els braçals eren les sèquies més importants, n'hi havia 22 en l'Horta. Tenim una zona per la que passa un braçal històric. En vez d'asfaltar-ho i fer un carrer per damunt o posar edificis, vincula els carrers que vagin a fer-se ahir, els parcs que vagin a fer-se ahir, els boulevards, el que siga, a aquesta sèquia, a aquest braçal. Inclús fes que en estiu circule l'àuia per ell i la gent el pugui aprofitar per a remullar-se els peus. Això és una cosa que avui en dia estem veient, que hi ha moltes fonts a les ciutats, als pobles, que es fan d'una manera que xiquets, inclús la gent, pugui remullar-se, no? Perquè fa molta calor i tot això. Bé, això no faria que l'horta tornara, però almenys sí que permetiria que el desenvolupament urbanístic que es faci en aquesta zona recorde d'alguna manera, permeta recordar com era, què havia ahir antigament. No? Estem parlant de huertos urbanos. És que potser els huertos urbanos es podrien també fer al voltant d'això. Malauradament, això no s'està fent així. I directament el que es fa és que superposa on havia un plano amb camins, braçals, filloles i demés, superposen carrers i tal, que no tenen en compte tot aquest passat. Clar, jo, què vols que el diga? Em costa molt pensar com és possible que una persona, quan tira a traçar aquests carrers, no és conscient de que està traçant un carrer per damunt d'un camí o d'una sèquia en la que l'aigua, per exemple, si és una sèquia embrassal, ha circulat durant segles, ha donat de menjar a aquesta terra. I com és possible que això ho aniquilem d'avui per a demà i no quede cap vestigi? Pues jo no ho entenc i em dol, però això és una realitat que està ahí. Clar, si així l'horta estiguera viva i tinguérem la empenta, per exemple, del sector agrari, pues, bueno, taula volta hauria una veu que diria, escolta, tu, que estàs menjant el pa de ma casa o el pa de meus fills i vaig a parar els peus, no?, i tal. Però és que això no és així. Quines són les veus crítiques que s'alcen? Pues no sé, com em veuran a mi, com un nostàlgic que parla de coses de l'horta. Entonces, ja no és algo viu. Molt bé. Bueno, es nota la passió, i val la pena seguir el que dius al Twitter sobre això. Escolta, passem a la teva part com a jurista i historiador de la història alacantina. Els seus articles es pot dir que per la temàtica tenen força èxit i a més és dels pocs que escriu en valencià a Alicante Plaza. Què és el que et crida a dedicar-hi aquests esforços que hi dediques? Veus que hi ha resposta del públic? Veus que hi ha gent que comparteix aquesta passió? Totalment, totalment. Jo quan em van dir d'escriure a Alicante Plaza, bueno, pues, bé, vaig alegrar molt i vaig fer un article. Crec que en aquell moment va ser algo sobre Alfonso X, perquè celebrava el 8è centenari i crec que va ser Alfonso X és el rei sent infant encara, no?, que incorpora el territori d'Alacant a la corona de Castella i substitueix l'autoritat dels musulmans, no?, per una autoritat cristiana. Bé, i al voltant d'això crec que vaig fer un article sobre els primers. I em va sorprendre, que va agradar molt, perquè a través de Twitter pues, la gent va participar, al diari li va agradar també i vaig començar a escriure cada 15 dies. Jo he de dir que, claro, veient l'interès que generen els articles, les interaccions que es produeixen, la gent que ha entrat en contacte amb mi, que m'escriuen i de més, clar, això fa que cada volta que tinc que escriure un article, claro, uno s'ho prenga cada volta més en sèrio, no? És dir, bueno, a la gent li interessa. Vaig a veure, intentes veure quins temes són els que més li agraden. A voltes pensa, ui, este tema m'agrada molt a mi, però segur que no té tant d'èxit. I arriba el dia, article més llegit de la secció de cultura, no? Tampoc pense que siga ningú mèrit meu. El que crec que això està posant de manifest és que la gent té ganes de llegir coses sobre la història d'Alacant. Té ganes de trobar-se i retrobar-se en aquests temes. Té ganes, a través de Twitter o a través del WhatsApp, perquè jo, per exemple, ho poso en l'estat del WhatsApp meu, i hi ha gent que també em comenta per ahí, escolta, he llegit el teu article, sol o altre, no? La gent té ganes de tot això. I ahí he de dir-te una cosa.
crec que hi ha que agrair als responsables de mitjans com en este cas Alicante Plaza i d'altres que ho facin, que tinguen aquesta sensibilitat i hagin buscat també gent que pugui escriure que no siguin els habituals. Saps allò de detengan a los sospechosos habituales? Pues en aquestes coses també hi ha gent que són los habituales i pense que hi ha que obrir un poc, perquè hi ha més gent que tenim coses que dir i altres punts de vista, no? Quizás ahí el tema en Alacant ha estat molt centrat en unes poques persones i pense que és hora d'anar obrint i que siguin altres veus els que parlen de la terra i de més. I això sabent que són lectures o articles que a la gent li interessen. Les dades estan ahí i les interaccions a través de les xarxes socials estan ahí. La gent té ganes d'Alacant, té ganes de parlar d'aquestes coses. Després hi ha que ser també sensibles a la realitat en la que vivim. Per exemple, quan va ocorrir aquest estiu, malauradament, aquell incendi a la vall d'Ebo i voltants, no? És a dir, clar, jo ràpidament vaig pensar, l'article que fas no sé quan tocava, no? Però després d'ocórrer l'incendi, té que ser que parle d'esta zona. Vaig contactar amb diverses persones d'allí a través de Twitter, immediatament el que es vaig demanar m'ho van facilitar i de més, dir, estos temes mos unixen. I això crec que és bo. I bueno, això fa també que el que escriu pues se'n vinga per damunt, no? I s'anime i veja que val la pena, no? Val la pena. Molt bé. Un dels articles que potser ha tingut més èxit ha sigut els alacantins des de quan són valencians i tot el tema de la frontera Biar-Bussot. Per què creus que això té tant interès? Jo estic convençut que si hi ha un fet històric, no?, que condiciona sociològica, cultural, políticament, des de totes les perspectives que vulguem, el que denominem les terres del sud de què? Al sud de la línia de la frontera Biar, Busot, Barranc d'Aigües. És el Tractat d'Alzmirra, 1244, i la frontera que ahir pacten en aquest moment Castella i Aragó, Jaume I i l'Infant Alfons, perquè és una frontera que sí, de caràcter internacional entre dos estats, si permetiu l'expressió, entre Aragó i Castella, no va durar ni 50 anys, vale. Però la frontera va continuar molt de temps, molts segles, perquè era una frontera entre la procuració de València i la procuració d'Oriola, després la governació de València la procuració i la governació d'Oriola. Per tant, dins del regne de València, durant tota l'època foral, ahir hi havia una frontera entre dos demarcacions, és a dir, al nord d'aquesta línia depenien del governador general de València i del lloctinent de Xàtiva, i al sud d'aquesta línia depeníem del governador d'Oriola. Però és que inclús després de l'època foral, després de la nova planta, la frontera va continuar, per exemple, des del punt de vista eclesiàstic. Al nord d'aquesta línia era arxidiòcesi de València i al sud era diòcesi d'Oriola. Això després, en els anys 50 del segle passat, es va modificar els límits i demés, i la diòcesi d'Oriola va guanyar un poc de terreny cap a dalt. Però la frontera estava ahí. Jo no sabria donar-te una explicació, potser ara mateix en dades científiques, però és una realitat que hi ha dos mons. És a dir, tu vas al nord d'aquesta línia, la zona, per exemple, d'Alcoi, o al sud, com puga ser així l'Horta d'Alacant, i són dos mons totalment diferents. Fins al punt de que tu pensa. Jo tinc uns amics, estic pensant en uns amics, bons amics, a Banyeres, que quan es van casar, sí, els dies antes de la boda van quedar i pues hem anat a comprar-nos el traje a València. A València? Això sí, així tot el món es compra el traje a València. Banyeres. Alacant està molt més prop. No, però hi ha aquest costum, no? Hi ha aquesta vinculació, no? Per què? Bueno, pues és que ahí, aquesta frontera està ahí. És una frontera molt antiga, és una frontera que avui en dia no existeix, però està ahí. És una realitat, són dos mons. Pel cap de la gent, no? Molt bé. I aquests temes d'història tenen interès en la ciutadania en general a la cantina o és només una intel·ligència, una gent, un cercle cultural o... En absolut.
tenen molt d'interès en la gent en la que ens podem trobar pel carrer, en la cafeteria, a la plaça del poble o a les xarxes socials. Gent que no és de procedència del món acadèmic, també del món acadèmic, però la gran majoria de gent no. I tenen molt d'interès. Això va ser per a mi una sorpresa molt bonica, no? El comprovar com estos temes interessaven a tot tipus de gent. Hi ha gent que està fora de l'àmbit acadèmic i simplement té ganes de saber coses sobre la seva terra, de que li les conten i tenen gust de llegir-ho i de comentar-ho després, que és lo bonico. O sigui, que no és... Quizás jo el diria que sí que percibís que el món acadèmic està un poc lluny de determinats temes. Necessitem una acadèmia a Alacant que preste atenció a Alacant. Jo he dit moltes voltes que la Universitat d'Alacant als anys 80 tenia un departament que era el Departament d'Història Moderna que va fer moltíssim per la recuperació i per el retrobament, el conèixer la història d'Alacant. Ahí estan les seues publicacions i els autors de referència. Avui en dia, aquest espai el trobo a faltar i pense que jo tiro en falta una major vinculació del món acadèmic en la terra alacantina, en el territori, en la història, en els costums, i pense que tenen molt que dir, molt que aportar, i els convide. Aprofita el teu canal per a convidar-los a que s'interessen per la nostra història, que també dona punts. Moltes voltes el món acadèmic sols fa coses si dona punts, no? Pensant sempre, doncs ja sabem, en el tema d'ANECA i totes aquestes coses. Pense que el que dona punts és que un faça un bon treball. Tant siga un treball sobre, jo què sé, los comuneros de Castilla, com sobre els furs de València o la procuració d'Oriola. I convida el món acadèmic a que treballen i divulguen, perquè veuran i comprovaran com hi ha molta gent al carrer que té moltes ganes de saber coses i de llegir coses sobre la història d'Alacant. Excel·lent. Canviant de terç, què em pots dir sobre el dret civil valencià? És possible la seva restauració, ja que tu ets jurista? Bé, ahir la meva posició és coneguda perquè fa temps ho vaig manifestar a les xarxes socials i ara, amb motiu del 9 d'octubre, a través d'Alicante Plaza i crec que també de València Plaza, perquè es va publicar també l'edició de València, la meva posició com a jurista és coneguda. Jo pense que per a recuperar el dret civil foral valencià el que hi ha que fer és derogar el decret de nova planta de juny de 1707. Per això fa falta una llei de les Corts Generals, una llei sancionada, per supost, pel cap d'Estat, per l'actual rei, i que derogue el decret de nova planta. Pense que d'ahir derivarien dues coses. Un efecte jurídic, anul·lar el decret de nova planta i, per tant, tot allò que va perdre la vigència en aquest moment perquè el decret ho va anul·lar recobraria la vigència, pues que desapareixeria la norma que li va llevar aquesta vigència, i al mateix temps pense que es faria una reparació en el poble valencià. Seria un gest molt bonico que el descendient de Felip V, l'actual rei, signara una norma en la que es deroga això. Per què dic que per a mi, jurídicament, s'ha de fer derogant la nova planta? Perquè la Constitució el que diu és que les comunitats autònomes que han tingut dret foral poden tindre competències per a, no per a recuperar, sinó per a competències que es projecten sobre dret que estiga en vigor en el moment que entra la Constitució en desembre de 1978. Clar, el dret civil foral valencià no estava en vigor entonces, ni ho està ara. Per tant, com la Constitució en el que està pensant és en dret que estiga en vigor, què tenim que fer primer per a poder aplicar aquesta competència que reconeix l'article 149? Tenim que derogar la norma que li lleva la vigència al dret civil foral valencià. I una volta que el dret civil foral valencià recupera la seva vigència, entonces serà d'aplicació el que diu la Constitució i, en aquest cas, la Generalitat Valenciana podria exercir competències per a, en matèria de dret civil foral valencià. De tota manera, vull dir
que en el món del dret a mi em van ensenyar que 2 i 2 mai són 4. Per tant, aquesta és la meva opinió, però evidentment jo respecte els que tenen altres opinions o pensen que altres vies jurídiques són més factibles. L'important és que vulguem recuperar algo que forma part de la nostra història jurídica. Ahir jo penso que hem d'estar units. Les vies, doncs jo tinc la meua i altres juristes tenen la seva, per supòs jo les respecte. Molt bé. Tornem a canviar de terç. Passem a parlar del sistema educatiu valencià, ja que tu hi estàs dins. Quin és l'estat de l'educació al País Valencià en general i quin és l'estat de l'educació en valencià? Bé, jo treballo a la Conselleria d'Educació, però no com a docent, i això també em fa tindre una visió sobre el sistema referida als àmbits en els que jo treballo diàriament, no des de dins de l'aula, que és la visió que poden incorporar el personal que és docent. Jo penso que l'educació és un món molt viu, tant pel que fa als professors, als mestres, com als alumnes, als pares d'alumnes. La comunitat educativa en general és una comunitat viva, és una comunitat que li fa destinar i això és bo. Vol dir que no és un món on la gent està ahí mig endormiscar. No. I això pense que és molt bo, que siga un món viu i atent a les coses que, bueno, tenen que veure en la seva realitat o en els seus interessos com a comunitat educativa. Com està el tema del valencià? Bueno, pues ahí tornem al mateix, depèn d'on preguntem. Si preguntem a zones de la Vega Baixa, on la majoria de gent demana l'extensió del valencià per aprendre la llengua, no? Però això ocorreix ahir. A la resta de llocs, jo crec que el valencià està ja plenament incorporat al sistema educatiu valencià i és una llengua més, igual que pugui ser el castellà o que siga l'anglès. I pense que això és bo. El fet de que siga una llengua que forma part del sistema educatiu, està plenament incorporada, plenament normalitzada i ahí està. A partir d'ahí, bueno, hi haurà qui té més interès en aprofundir més en el seu coneixement, menys, però jo ahir sí que veuria una situació ha hagut una evolució cap a lo normal. És a dir, hi ha coses que a voltes el millor és que no estiguen sempre parlant-se d'elles. Escolta, el sistema educatiu, sí, mira, hi ha 2 llengües o 3 llengües, tal i qual, i tot funciona perfectament, no? Jo sí que veig aquesta normalitat. Ara, insistís, la veig des de fora de l'aula. No, la visió que pugui tindre un docent que està en l'aula serà una visió molt més rica. Però, per exemple, a mi m'arriben escrits de la comunitat educativa a la meva taula, dels equips directius dels centres. Hi ha equips hi ha centres que escriuen en castellà i altres en valencià. Però no sabria dir si predomina una llengua o l'altra. A mi me n'arriben en les 2 llengües. I això és bo. És a dir, veig que s'utilitza una llengua, s'utilitza una altra. Que veig que a la zona de la Marina i a la zona de l'interior s'utilitza més la llengua? Pues sí, és raro que m'arribi un escrit d'algun centre educatiu de la zona del Comtat, per exemple, que vinga en castellà, quasi tots en valencià. Pues és una realitat que tal volta allí s'utilitza més. Però jo penso que el valencià està plenament incorporat al sistema educatiu valencià i penso que això, lògicament, és molt positiu. Molt bé, Jorge, doncs ha estat un plaer molt gran. Creu-me quan t'ho dic. Hi ha alguna altra cosa que vulguis comentar o que estiguis treballant, amb la qual estiguis treballant i vulguis explicar-nos? Bueno, jo volguera comentar la importància que tenen les xarxes socials en el fet de que es parle d'aquestes coses que ens uneixen a tantes persones. Per exemple, el fet de que tu i ara estem mantenint aquesta entrevista, que t'agraïsc moltíssim, 2 persones que ens hem conegut a través de la xarxa social
Twitter, no? I pense que més enllà de la visió que a voltes es té de les xarxes socials, de que és un món on tot el món està a la gresca i tal, doncs jo veig una visió molt positiva. A mi m'ha permitit trobar-me amb moltíssimes persones. I per arrimar un poc més al tema, no? Un poquet que motiva el que estiguem parlant així. Mira, a mi m'agraden temes que reconec que no li agraden a massa gent, inclús dins de la meva família. No? Per exemple, el tema de les tradicions populars. Per exemple, el tema de l'etnografia. A mi m'entusiasma veure com es fa un marge de pedra. I tinc un compte ahí d'un amigatxo de Planes, amigatxo de Twitter, no el conec en persona, tota pedra fa marge. I això em permet, a través de Twitter, veure aquest home com fa els marges de pedra, i ahir parla amb gent que li agraden els marges de pedra, i veus com a través d'una xarxa social tu trobes gent que té comboi en el mateix que a tu t'il·lusiona. M'agraden moltíssim les campanes, per exemple. Hi ha molta gent que també parla del món de les campanes. Per cert, molta gent també a Catalunya. Els campaners del Pi, per exemple, tenen un compte de Twitter, no? Que també expliquen moltes coses que fan. Entonces, crec que les xarxes socials són un espai molt bo per a que les persones que tenim estima sobre les coses que ens uneixen, no? Que tenen que veure en la cultura de la nostra terra, que tenen que veure en la llengua, que tenen que veure en totes aquestes coses, no? Que a uno fascina, que reviscole per dins algo, pues ahí podem retrobar-nos, podem parlar, i crec que és una oportunitat magnífica que hem d'aprofitar totes aquelles persones que estimem el territori i les seues costums per a trobar-nos ahí, saludar-nos, xerrar o fer aquesta entrevista com m'has fet tu ara avui. Molt bé. I conspirar, jo afegiria. Bueno, això ja cada un... Totalment d'acord, Jorge. I moltíssimes gràcies. I ho deixem aquí i fins Molt la bé. Ha estat un plaer. Vinga.